Nois, sabeu? M'agradaria jugar al club de futbol de l'escola. Ja, i no ens han jugat. Quina mala sort. Això no és mala sort, coi. És que són unes males persones i ens haurien de deixar jugar. Ja, és que en veritat hauríem anat a parlar amb el director sobre aquesta injustícia. Estic d'acord amb tu. L'últim cop que vam anar a parlar amb el professor d'educació física no ens vaig a jugar només per les nostres condicions. Per exemple, tu estàs sempre empanat. Com deia. I a mi, per exemple, em falta un braç. Després, a tu, per exemple, el col·le et veu malament només per ser transsexual. A tu, perquè tens problemes d'ira. I a tu, perquè tens síndrome de Down. Però pensa-ho, potser les coses són diferents. Total, no tenim res a perdre, per què no anem i preguntem? Sí. Ei, senyor director. Et podríem comentar una cosa? Sí. Sí, podríem jugar a l'equip de futbol de l'escola, sisplau? Això per què és? Per les nostres diferències o discapacitats? Gent com vosaltres no pot jugar al futbol, si és que us considereu gent. Hem de trobar alguna manera d'entrar a l'equip, però com? I s'ha de tenir en compte que el director li importa molt la imatge de la seva escola. El podríem deixar malament. Molt bona idea. Podríem fer una rebel·lió contra l'escola i muntar una manifestació. Podríem dir-li a la gent que no deixen entrar amb gent amb discapacitat i així es posen en compte d'ells. Clar, i també podríem penjar coses i missatges a les xarxes socials deixant molt malament al director i a la seva escola. Em sembla molt bona idea. Posem-nos a l'obra. Vinga, va. Creu de pallassos? Posant en ridícula la vostra escola? Quina poca vergonya, quina poca vergonya. M'encarregaré que no aproveu l'ESO, eh? Us ho dic ara, eh? Maleducats. Sou uns maleducats. Vols quedar encara pitjor? Cap problema. Nosaltres continuarem difamant coses dolentes de tu mateix. Està bé. Podeu entrar a l'equip, però borreu tots els comentaris de les xarxes socials i traieu sobretot els cartells. Només llavors, estareu dintre. Llavors ja pacta. Corre a la banda. Nosaltres dos a marcar gols, eh? Va.
són molt bons. Del partit, pròrroga. Queda massa poc temps. Si no marquem en aquesta jugada, ensenyem els penaltis. Ara, per celebrar-ho, us convidaré a dinar demà.